passa? M'heu pillat, sí. Estava ballant. Saps què passa? M'ha semblat sentir el tam-tam de la granota i no es pot evitar. Et poses a ballar, és que se te'n van els braços i les cames i el cul i balles. Sí, això diu la història. Què? Com? Que no la coneixeu? Ah, cap problema, doncs ara us l'explico. És una d'aquestes històries del món i s'explica a Uganda i a Kènia. Esteu preparats per sentir-la? Sí, som-hi. Diu que hi havia una granota a prop d'un llac molt gran d'aquelles terres que cada nit, quan el sol ja estava amagant-se i el cel es tornava d'aquests colors roses, ataronjats, cada nit treia el seu tam-tam màgic que li havia regalat el seu avi, que jo crec que era el Pere Pau Blau. Amb el seu tam-tam i es posava a tocar. I cantava la granota contenta. Aquell tam-tam, quan sonava, feia que tots els animals es posessin a ballar. Els hipopòtams, que estaven mig adormits al llac, feien. I ballaven els hipopòtams i els elefants començaven a moure la trompa. I les girafes, mira coi, d'una banda a l'altra, i ballaven les girafes i ballaven. Bé, no vegis els micos d'un arbre a l'altre. Ballaven. Les tortugues es posaven del revés i feien així. Voltes més voltes. I les zebres movien totes les ratlles. Tots els animals es posaven a ballar. Però quan es feia fosc del tot i el cel es posava fosc, la música parava. La granota agafava el tam-tam i es ficava l'aigua una altra vegada. I així, un dia rere un altre, al vespre, tots els animals de la selva ballaven. Un bon dia la granota va trobar un lloc molt especial on fer-hi una gran festa. Havia trobat un camp una mica més enllà d'aquell llac, un camp que estava ple de fruites, ple de verdures. Va dir, aquí farem una gran festa! I aquella nit va agafar el tam-tam, se'n va anar cap a aquell camp, es va enfilar sobre un tronc tallat i va començar a tocar. Els animals, quan ho van sentir, tots van començar a moure l'esquelet i van començar a anar en fila, ballant una conga, fins a aquell indret. Quan van arribar i van veure tot aquell menjar, tota aquella fruita, van començar a menjar-s'ho tot, que si les sínies, els melons, els mangos, les papalles, totes les verdures que trobaven, fins i tot pastanacs, les coses igual s'ho menjaven tot i ballaven. Va parar la música i se'n van anar tots ben cansats a descansar cap a casa. Al cap de poca estona, quan ja havia sortit el sol, va arribar en aquell camp el camperol que el treballava. Quan va arribar i va veure que tenia tota la terra aixafada, esclafada i destrossada, es va començar a enfadar i va cridar: Radiandra, però es pot saber qui ha fet això? Quan l'enxampi, l'esclafaré! Estava superenfadat. La granota i els animals no en sabien res del camperol enfadat. I aquell vespre tots van tornar al cau de la granota i van dir: Granota, sisplau, torna a fer la festa d'ahir. Va, anem al camp aquell de les frites i les verdures a ballar una mica. I la granota, que estava mig tocada del bolet també, jo crec que devia ser cosina de la granota, tocada del bolet. Va agafar el tam-tam i
Va anar al camp, es va seure sobre el tronc tallat i va començar. Crac, crac, crac! Ja va, ja, tots els animals ballaven. Els elefants, les girafes, els hipopòtams. Tots ballaven, quan de sobte va sortir el camperol amb una destral cridant «Radiante, si us agafo, si us agafo!» Tots els animals van marxar, menys la granota que s'havia tocat perquè estava com posseïda, allà, amb la seva música, i no veia que el camperol se li anava acostant. I quan el camperol ja quasi era allà i va dir «Radiante, la granota del dimoni, si t'agafo, et pelaré sencera!» I amb aquells crits, la granota el va veure i que ja estava a punt de tallar-la per l'aita, va agafar el tam-tam i va fer uuuup! El salt més gran que us pugueu imaginar. I va anar a parar al bell mig del llac. I d'allà no en va sortir mai més la granota. I diuen que si toca el tam-tam, el toca però sota l'aigua, perquè cap pagès la pugui trobar. I vet aquí un cap, vet aquí un gos, aquest conte de la granota ja s'ha fos. Què us ha semblat? Sí? He fet màgia, Se sentia el tam-tam, oi que sí? No, no he fet màgia. Per aquest conte d'avui he tingut un ajudant molt especial, un minicuentista, que us vindrà a saludar ara mateix. I així el podreu felicitar i aplaudir. Saluda, Pau! Bravo! Esperem que el conte del tam-tam de la granota us hagi agradat. Adéu!